Detinguda a Terrassa una jove de 19 anys acusada de captació i incitació per incorporar persones, sobretot dones, a Estat Islàmic. La investigació policial va començar fa 10 mesos i ha estat ordenada per l'Audiència Nacional. Bona nit, de seguida els donarem més detalls d'aquesta operació policial que hi ha hagut aquest matí al barri de Can Palet. Aquest serà un dels temes del dia. L'altre és el Front Comú per al dret a l'habitatge que impulsen les 6 ciutats més poblades de Catalunya, entre elles Terrassa. Davant la manca d'eines legals i pressupostàries, demanen que es convoqui el Pacte Nacional pel Dret a l'Habitatge. La dansa de la mort i els armats de Sant Pere són les novetats de la Setmana Santa 2017. En la passió segons Sant Abrídil s'interpretarà una versió del Ball de Verges i s'han recuperat unes armadures en desús durant 49 anys per vestir els soldats romans. A quarts de 10 d'aquest matí, els Mossos d'Esquadra han desplegat al carrer Colom, a l'alçada del carrer Agricultura, una operació policial que ha durat unes 5 hores. L'objectiu ha estat la detenció d'una noia de només 19 anys acusada de col·laborar amb el terrorisme islàmic. Han detingut aquest dimecres al matí una presumpta jihadista de 19 anys dins d'una operació policial desenvolupada a Terrassa, al carrer Colom 228 bis. La noia de nacionalitat marroquina vivia al tercer pis. Se l'acusa de captació i incitació per incorporar altres persones a l'organització terrorista Daesh. La investigació policial va començar fa 10 mesos i està ordenada per l'Audiència Nacional. Ho ha confirmat el conseller d'Interior de la Generalitat, Jordi Jané, durant la sessió de control al govern en el ple del Parlament. Feia una activitat intensa a les xarxes. Molta activitat investigadora dels Mossos d'Esquadra d'acord amb el jutjat central d'instrucció número 3 de l'Audiència Nacional. Se l'ha detingut fa pocs minuts. Es posarà a disposició judicial. Tenia una activitat amb més de 173 seguidors i amb més de 213 publicacions que incitaven a cometre la jihad, que incitaven això que avui vostè em preguntava, a la violència en l'espai públic. La investigació es va iniciar fa 10 mesos quan els Mossos especialitzats en la lluita antiterrorista van tenir coneixement que a través de les xarxes socials i altres canals digitals de difusió una usuària publicava continguts radicals i relacionats amb el jihadisme. La difusió d'aquests missatges s'orientaven a la radicalització i captació de dones joves. De fet, durant la investigació els agents van poder constatar que el contingut d'aquests missatges publicats a la xarxa consistien en idealitzar el paper de la dona en la lluita jihadista, com per exemple tenint fills per incorporar-los a la causa jihadista i exaltant els terroristes. La detinguda, sense antecedents penals, havia estat investigada anteriorment per la seva relació amb una de les persones detingudes en el marc d'una altra operació antiterrorista sota el nom de Cas Caront, realitzada pels Mossos l'any 2015. L'operació antijihadista ha començat a 2:15 del matí, aquest bloc del carrer Colom número 228 bis. La presència dels Mossos d'Esquadra ha alertat tots els veïns que s'han acostat cap aquí per saber què era el que passava. Ara aquesta noia potser la conec de vista, però què te vas a pensar? Que a vegades vivim a puestos que no sabem on vivim, que tenim d'enemigo. Jo m'he enterat en el Facebook, vivo aquí al lado, i digo, pues vamos a chafardear un poquillo i a ver què passa. En aquelles cares sí que hi ha un parell o tres de famílies de fora, però mai havia passat avui, no? I no havia fet soroll de res. Impressiona molt perquè no estem acostumats i bueno, jo he baixat perquè tenien que vindre els meus nens del col·le sols i bueno, no me n'enfiava jo de que no s'espantessin. Impressiona veure aquí dos furgos amb les cares tapades, les ametralletes. No és agradable. No és el primer cop que s'efectua una operació contra el jihadisme a Terrassa. Fa 2 anys, el 2015, dos dispositius en menys d'un mes van permetre detenir una vintena de persones relacionades amb Estat Islàmic i es van efectuar diversos registres a pisos dels barris de Can Anglada i de Sant Llorenç, així com a l'Avinguda de Barcelona i el passeig del 22 de juliol. Els detinguts planejaven aleshores diverses accions a Catalunya i també captaven combatents per enviar-los a Síria. Parlem d'altres qüestions. Els participants de la quarta edició de Cautic 40 ja han presentat els seus projectes. Aquest projecte assessora i acompanya empreses TIC de recent creació, posant a la seva disposició l'espai, els recursos i els serveis necessaris per avançar en òptimes condicions de competitivitat.
Un model de negoci basat en les tecnologies de la informació i la comunicació, un projecte innovador i un esperit emprenedor. Són els tres elements necessaris per formar part del Càutic 40, el programa d'incubació impulsat per l'Ajuntament de Terrassa de la mà del Centre Tecnològic Leitat. Aquest dimecres ha engegat una nova edició, la quarta, d'aquest projecte que assessora i acompanya empreses TIC de recent creació, posant a la seva disposició l'espai, els recursos i els serveis necessaris per avançar en òptimes condicions de competitivitat. La iniciativa està subvencionada i no suposa cap cost per als participants. Pensem que només amb aquests elements de qualitat ja ens situen en un lloc, diguem-ne, assequible i que garantitza un èxit, no? En aquesta primera jornada de treball, els participants han presentat els projectes que volen impulsar i han començat a establir sinergies per treballar en xarxa. Valorar el grau de satisfacció dels clients, dinamitzar el comerç de proximitat, un software per conèixer el valor nutricional dels aliments o la gestió de la seguretat en l'internet de les coses han estat alguns dels exemples. La ciutat de Terrassa aposta com a especialització territorial per la salut i el Càutic doncs, comença a ser un vincle de projectes vinculats a l'I+D+I, vinculats a la salut en algunes de les seves vessants. No només, per exemple, a temes d'alimentació, com és aquesta edició en concret, sinó també a temes de que aquesta tecnologia faci una millora de qualitat de vida de les persones. La sessió també ha servit per presentar casos d'èxit. De cada edició n'han sortit entre una i dues noves empreses. Els participants han mostrat un alt grau de satisfacció i destaquen la importància de la transferència tecnològica i de la col·laboració público-privada. Un exemple és Braybook, un projecte per fer arribar les noves tecnologies a les persones amb discapacitat visual mitjançant un dispositiu de lectura en braille. Tot el tema de tutors, tot el tema de formació, ens ha donat un cop de vista que potser nosaltres no teníem. No? Nosaltres érem més tecnològics, per dir-ho d'una forma, i aquesta part ens costava una miqueta més. No? Llavors, Càutic ho va fer molt bé perquè va agafar els tutors especialitzats en cada cas i per portar el nostre projecte a una realitat, no? Per fer-ho a realitat. Com en Carlos, els nous participants tindran 9 mesos per dissenyar el seu pla d'accions, analitzar-ne la viabilitat, desenvolupar el seu pla de negoci i buscar un espai en el mercat, així com el finançament necessari. Els ajuntaments volen fer polítiques d'ajuda a l'habitatge, però es troben dos impediments força importants. D'una banda, la manca de recursos i, de l'altra, la falta de competències en la matèria. Buscar solucions a aquest problema o aquests problemes és el que s'ha intentat en la trobada que hi ha hagut aquest matí a Badalona. Durant el matí d'aquest dimecres s'ha celebrat a Badalona una trobada entre representants polítics de les 6 ciutats més poblades de Catalunya per tractar accions conjuntes en matèria d'habitatge. Per part de Terrassa hi ha assistit la regidora d'Habitatge, Lluïsa Melgares. També hi han participat els ajuntaments de Barcelona, l'Hospitalet, Badalona, Sabadell i Santa Coloma. Entre les conclusions de la reunió, les principals ciutats metropolitanes reclamen més pressupost de l'Estat. La despesa de l'executiu espanyol s'ha reduït prop d'un 70% en els últims 10 anys, la qual ha passat dels 1.155 milions d'euros del 2007 als 466 actuals. D'altra banda, els ajuntaments volen participar en la construcció de les polítiques d'aquesta matèria i, davant la manca d'eines legals i pressupostàries, demanen a la Generalitat que convoqui el Pacte Nacional pel Dret a l'Habitatge. Els ajuntaments ja estem avisant de les coses que avui estan passant, però és que avui estem veient com es produeix una divisió en els nostres territoris, a Catalunya, i es produeix gentrificació en algunes ciutats o parts de la ciutat i es concentra la pobresa en altres. Això crec que és un tema que hem d'entomar com a país i que l'única forma que podem fer és tenir doncs, bueno, aquesta veu que se senti. Entre d'altres funcions, aquest Pacte Nacional de l'Habitatge també ha de donar una resposta àgil a l'emergència i als desnonaments. En aquest sentit, els ajuntaments reunits han denunciat l'anunci del govern del PP d'impugnar la nova llei d'emergència habitacional. Els 6 municipis metropolitans consideren que aquesta mesura és un nou posicionament del govern espanyol a favor dels bancs i un atac al dret a l'habitatge. Normalment les visites escolars les comenten guies professionals. Aquest cop, però, al Castell Cartoixa de Vallparadís s'ha viscut una experiència diferent. Han estat alumnes de secundària els que han explicat la història d'aquest indret a nens i nenes de primària. Són alumnes de segon de secundària de l'Institut Montperdut al Castell Cartoixa de Vallparadís, però no per fer una visita normal. Porten setmanes preparant-se per aquesta jornada i avui és el dia D. És l'activitat Medievalia.
Els 120 alumnes de secundària explicaran la història i particularitats de la vida del castell a 70 alumnes de segon de primària de les escoles Salvador Vinyals i Les Arenes, totes dues al costat del Montperdut. Doncs en realitat jo estic bé amb els nens de segon de primària, lo estan fent molt bé. Nosaltres volem és explicar als nens petits el que és el castell Cartoixa, més o menys. I també vam fer com un teatrillo per animar una mica, saps? A mi m'ha semblat molt bé perquè els nens s'han portat superbé, l'estan entenent tot i hi ha nervis, realment hi ha molts nervis perquè és una cosa que portem preparant-la fa 3 setmanes i hi ha nervis per si surt malament, però realment surt molt bé perquè és com que els nens es fan molt cas i està superbé. Els nois i noies de secundària han fet de guies turístics, de reporters i han dinamitzat tallers i teatres sobre la vida i els oficis de l'època medieval. I tot organitzat i coordinat pels mateixos alumnes. El professorat només s'ha encarregat de posar ordre i d'assegurar una bona logística. Tenim 8 hores a la setmana a l'institut que treballem per projectes i 4 d'aquestes hores hem estat preparant la medievàlia. I aleshores sí, els nanos han tingut 4 hores cada setmana per anar preparant. Hi va haver un dia que van venir aquí a aprendre com fer de guies. Els va rebre una noia i els va explicar què és el que havien d'ensenyar, què era el més important. L'activitat s'ha pogut desenvolupar amb normalitat, tot i que l'aparició de la pluja a mig matí ha fet moure alguns tallers que s'estaven fent a l'exterior. I ara els explicarem una història de superació personal. Hem anat a l'entrenament diari de la Maite Lora, una dona que, tot i patir d'esclerosi múltiple, s'ha proposat recórrer els últims 100 quilòmetres del camí de Sant Jaume. Ho fa també per ajudar entitats que lluiten contra aquesta malaltia. La Maite Lora té 34 anys i fa 3 i mig que li van diagnosticar esclerosi múltiple. La seva vida va fer un tomb, però ella li ha volgut plantar cara a la malaltia. Ha hagut de deixar de treballar, però gràcies al seu marit pot estar més temps amb els seus fills. A més, té l'ajuda d'una gossa d'assistència que vetlla per ella en tot moment. Mica en mica vas fent i t'ho vas organitzant de la teva manera. Avui arribes fins aquí, demà intentes arribar una miqueta més. Si no arribes, doncs escolta, no passar. Ara la Maite s'ha proposat fer un tram del camí de Sant Jaume. Per això entrena cada dia caminant per Vallparadís. Farà els últims 100 quilòmetres acompanyades de la seva família i un grup d'amics. I dedicarà 10 dies en trams de 15 quilòmetres. Els últims metres els farà amb sabates de taló, perquè la malaltia no li permet dur-los. És algo que sempre m'ha agradat, que he pensat de fer-ho, però suposo que he necessitat el que em digui no pots fer-ho per dir sí, sí que puc fer-ho. Per donar a conèixer la malaltia i crear més consciència entre la ciutadania, la Maite ha creat 2 reptes a la web Migrano de Arena per recaptar diners a favor de la Fundació d'Esclerosi Múltiple i de Discan, l'entitat que ensinistra gossos d'assistència. El meu objectiu és poder demostrar que no existeixen els límits, que els límits els posem nosaltres, no te'ls posa la situació que estàs vivint. Al final ets tu qui saps on has d'arribar, on pots i on no pots. Segons la Maite, la tasca de difusió que fan les entitats és important, però també ho són iniciatives com la seva i pel·lícules com 100 metros, protagonitzada per Dani Rovira. Ya verás, en un año no podrás caminar ni 100 metros. I avui en els esports parlem de corfbol. L'assessoria Vallparadís ha aconseguit la 4ª Copa Catalana consecutiva. Va derrotar en la final el Castellbisbal per 37-32 en un partit molt disputat al pavelló Can Noguera de la Garriga. És el segon títol de la temporada per al conjunt agarenc. L'assessoria Vallparadís va sumar diumenge la 4ª Copa Catalana consecutiva de corfbol i va ser de nou contra el rival de les darreres finals, el Castellbisbal, a qui va superar per 37-32 en un partit molt equilibrat. La competició es va disputar al pavelló municipal Can Noguera de la Garriga dins del pla d'implantació d'aquest esport per diferents municipis de Catalunya. El Vallparadís no va tenir gens fàcil per assecar aquest títol. El Castellbisbal va saber respondre cada cistella que feia l'equip agarenc en un partit amb una clara vessant ofensiva. En el primer quart d'hora, cap dels dos va distanciar-se més d'un punt i no va ser fins a la recta final de la primera meitat quan el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va desempallegar-se en el marcador, marxant al descans amb un avantatge de 3 punts, 21-18. En el segon temps, el Vallparadís va ser superior i el Castellbisbal en cap moment va poder mantenir l'alt ritme de partit que imprimia els agarencs.
Els de Tobaruela continuen tenint una lancera en el tir i van arribar a distanciar-se de 9 punts, 33 a 24, a l'Equador de la segona part. José Luis Jurado va ser el màxim anotador amb 9 punts, ben recolzat per les seves companyes Miriam González i Patrícia San Juan amb 6. Al principi ha anat un cistella una a l'altra, no? Un nivell anotador molt alt. Tots els equips anaven sense agafar distància i, bueno, al final de la primera part hem pogut aconseguir una distància petita, 3 o 4 cistelles. S'ha donat tranquil·litat i la segona part ens ha anat, bueno, de menys a més, a agafar una distància considerable i al final del partit, doncs, bueno, més tranquil del que es preveia. Sí, és un títol, no? Per nosaltres el títol, doncs, és el que té una mica de prestigi, et dona, doncs, a veure com estàs davant del partit, és important que tu jugues tot, no és un partit de lliga que pots perdre i pots recuperar, aquí si perds, doncs perds el títol. I per nosaltres era important aconseguir amb la línia de victòries que portem fins ara, no? La consecució de la Copa Catalana s'afegeix a la Supercopa, que el Vallparadís va guanyar a principi de temporada. L'objectiu no és un altre que aconseguir el triplet i fer-se també amb el títol de Lliga. Sergi Cebrián es va proclamar subcampió del món indoor de tir amb arc després de penjar-se la medalla de plata al Mundial disputat fins dissabte a Brasov, a Romania. A la competició hi van participar uns 400 arquers procedents de diferents països. L'agrenc era un dels 4 arquers espanyols. L'arquer del Club Arquers Terrassa va acabar tercer a la primera jornada, aconseguint un nou rècord d'Espanya, però a la segona jornada va avançar una posició, en un frec a frec amb el finès Timo Leskinen. Tot i intentar-ho en el tercer i últim dia, l'agrenc no va poder saltar la primera posició, aconseguint així una meritòria segona plaça en el seu debut en un Mundial. Sergi Cebrián inicia ara una fase maratoniana de competicions amb el Mundial de Bosc de Florència a finals de juny, l'Europeu de Camp de Hannover i la possible selecció per l'Europeu de Camp d'Eslovènia a principis de setembre. I un cèntric restaurant de Terrassa ha estat l'escenari aquest dimarts al vespre del Fòrum Obert sobre Terrassa Subseu Olímpica, per què i com. L'activitat ha estat organitzada pel Rotary Club de Terrassa, coincidint amb la commemoració aquest any del 25è aniversari de la ciutat com a subseu olímpica. L'objectiu d'aquest fòrum ha estat el de revisar, explicar i comentar amb els protagonistes convidats temes tan diversos com el fet que Terrassa sigui la capital espanyola de l'hoquei o per què Terrassa va ser subseu olímpica el 92. D'entre els convidats presents destaquen Manuel Royes, alcalde del 1992, Josep Casajoana, regidor d'Esports de Terrassa en aquell any, i els responsables de l'organització de la subseu olímpica i diversos medallistes. Representant dels clubs, senyor candidat hockey per Terrassa del Rotary Club Santa Coloma de Gramenet i assistent del governador del districte. Ja veieu que el llistat de la benvinguda està... S'acosta la Setmana Santa i moltes entitats que la celebren ja tenen preparades les seves activitats. És el cas dels barris de les Arenes, la Grip i Can Montlló, on durant aquests dies es podrà gaudir de les saetes, el flamenc i, òbviament, també les misses i les processons. Les Arenes, la Grípia i Can Montlló van recuperar les tradicions andaluses de la Setmana Santa ara fa 7 anys després de més de 4 dècades sense processons a Terrassa. La programació d'aquest 2017 comença amb un pregó el proper dia 7 d'abril i segueix amb un certamen de saetes i flamenc, processons, misses, exposicions i la segona edició de la Passió segons Sant Nebridi, que aquest any espera escapar de la pluja que va deslluir-ne la primera. Sant Nebridi va ser un bisbe de Terrassa del segle VI, l'únic que va ser canonitzat sant. En aquesta representació, diumenge de Rams a la tarda a la plaça Rector Homs, destaquen dues novetats, la dansa de la mort, una interpretació de la versió de Verges i la recuperació dels armats de Sant Pere. S'han recuperat unes armadures que estaven en els sòtans de la catedral d'aquí de Sant Pere. Em sembla que són unes 50, si no m'equivoco. Sortiran a la llum, se'ls ha tret el brillo després de 49 anys, pues, que no se'ls saben. I doncs per això aquest any fem això dels armats. En aquesta 7a edició, els organitzadors destaquen la millora contínua de les activitats en qualitat i en participació. De fet, aquest any compten amb el suport de la Coordinadora d'Entitats Andaluses de Catalunya i l'Ajuntament hi aporta tota la infraestructura. Lo más importante para mí es el salto que hemos dado en cuanto a la cantidad de pasos que salen y en cuanto a la calidad de cómo se
ornamentan esos pasos. La processó de la Borriquita, diumenge 9, i la processó de l'Encuentro, dijous sant, dia 13, són les activitats que congreguen més públic. Unes 4.500 persones hi van assistir l'any passat. Calculen també que 400 persones, entre costaleros, nazarens, infants, dones i músics, acompanyen els quatre passos: el Nazareno, la Virgen de las Angustias i el Cautivo. A les tres hermandades que porten aquestes imatges, aquest any se suma la quarta, Santa Maria de les Arenes, Voces del Camino, que portarà la Cruz Guia. Dues exposicions, una demostració sobre l'art de la cereria i una degustació de postres típiques a la seu de Garà. I finalment, el dissabte de Pasqüetes, el dia 22 d'abril, tancaran la programació d'aquest 2017. Com cada any, pels vols de Sant Jordi, Òmnium Cultural La Terrassa reuneix a la Biblioteca Central alguns dels autors terrassencs que recentment han editat un llibre. Aquest any han sortit 88 publicacions de 46 autors terrassencs o editats per entitats de la ciutat. La xifra presenta o representa un augment força considerable respecte a l'any passat. S'acosta Sant Jordi i és temps de promoció literària. Com cada any en aquestes dates, Òmnium Cultural de Terrassa organitza un acte a la Biblioteca Central per presentar totes aquelles novetats editorials en llengua catalana que han estat publicades per autors agarencs o bé que contenen alguna referència de la ciutat. Complint amb alguna d'aquestes premisses, en l'edició d'enguany s'han presentat un total de 88 obres escrites per 46 autors diferents. La vicepresidenta d'Òmnium Terrassa, Isabel Cava, s'ha referit al caràcter tradicional d'una celebració que any rere any posa de manifest l'activitat literària dels escriptors locals. A nosaltres és un acte que ens és molt, molt entranyable. Dona el tret de sortida als actes de commemoració de tota la setmana de Sant Jordi i és l'oportunitat de poder explicar, de poder presentar totes aquelles novetats editorials que autors de Terrassa han publicat en català. Per tant, és una manera de ser aquesta finestra oberta a la ciutat, de donar a conèixer tota aquesta producció literària tan rica que tenim aquí. La xifra de 88 llibres registrats aquest any presenta un augment força considerable en comparació amb els 32 de l'edició del 2016. En aquest sentit, la vicepresidenta d'Òmnium Terrassa intenta explicar el perquè d'aquest increment en la publicació editorial agarenca. Perquè la gent escriu, perquè Terrassa és una ciutat inquieta, perquè hi ha molta producció literària i perquè ens trobem que són, com ben bé dius, 88 títols, 46 autors. Per tant, hi ha autors que poden arribar a tenir fins i tot 4 obres. O sigui que és fantàstic. Molt, molt, molt contents d'aquesta bona salut literària de la ciutat. A la presentació, presidida pel regidor de Cultura, Jordi Flores, hi han intervingut 15 dels escriptors que han publicat algun llibre en el darrer any. Com a novetat, l'acte ha comptat amb el sentit de l'humor d'un presentador còmic i amb dues actuacions musicals a càrrec d'alumnes de l'ESMUT. A la gent gran li acostuma a agradar recordar temps passats, experiències passades. Aquest exercici és el que proposa una activitat de l'Ajuntament. L'objectiu és preservar la memòria de les persones. L'Associació del Llibre de la Vida segueix promovent activitats per preservar la memòria de les persones. En aquesta ocasió, el taller s'anomena Records de tota una vida i s'inclou en el programa Activa el Més 60, que impulsa l'Ajuntament. Es tracta d'una proposta d'estimulació cognitiva que ajuda la gent gran a recordar experiències passades, tot conversant de forma natural amb altres veïns del barri. Després de realitzar el taller per diversos punts de la ciutat, durant aquests dies el promotor de l'activitat, Santi Rius, dirigeix les sessions al Centre Cívic Alcalde Morera per recuperar la memòria del barri de Can Palet. Nosaltres intentem dirigir-nos al màxim possible a gent que tingui records en comú i el barri entenem que és un factor integrador. De manera que bueno, sempre hi ha records de que, doncs, on compraven, on d'alguna manera van començar a viure, com eren els carrers, la seva infantesa, l'escola... Són elements comuns que fan que entre tots recordin. Al taller d'aquest dimarts hi ha participat una desena de veïns, tot i que les experiències anteriors han registrat gairebé el doble d'assistència. Una de les participants és Antònia Hernández, qui als seus 91 anys rememora amb nostàlgia la seva infància, destacant l'esperit de poble que tenia el barri de Can Palet, creat a principis del segle XX. Anàvem a... hi havia molts camps i els meus germans anaven a buscar raïm, anaven a buscar ametlles i fèiem molts jocs, jugàvem molt, jugàvem a cordes, jugàvem a pitos, jugàvem a molts jocs que hi havia llavors que ara que no hi són.
Després de constituir-se com a associació ara fa menys d'un any, el Llibre de la Vida segueix impulsant diversos projectes. Una d'aquestes iniciatives és Dolços Records, que repassa la història de les pastisseries locals. Actualment també s'estan realitzant cursos de recuperació de memòria a les escoles i està previst publicar un conte infantil per preservar els records dels més menuts. Nosaltres ho deixem aquí. Ja saben que poden seguir connectats a l'actualitat a través del Terrassa Digital, escoltant la ràdio municipal o també seguint les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit.